Dobres, Gaudio Magno. Habemos Papa. Eminentíssimo Magno Rendíssimum Dominum Antonius Fotum. Santae Unigrescae Ecclesiae Cardinalem Cantizanoglio. Qui simi nomen impusui Dionysium. Germans i germanes, bona nit i benvinguts. Frates, bonum noctis. Abans de tot, gràcies per ser aquí amb el bisbe d'Unigresca. Sembla que els meus germans, cardenals, m'han hagut d'anar a buscar la Fira de Món. I aquí estic. Gràcies per l'hospitalitat de la diòcesi i de la Universitat de Vic. Gràcies. Tot, escoltem una miqueta, sisplau, després podeu anar a passar. Vull fer una pregària en nom del nostre bisbomèdic, el Jupi, que teníem darrere d'aquesta multitud de religioses germanes. Pregaré per ell davant de l'ampolla de whisky perquè la pobra el guardi i en tingui cura. I ara, escolteu-me bé, estem aquí, a la Santa Festa Universitària, de la Mare de totes les santíssimes festes. I us dic una cosa, fills meus, veieu, veieu, cardeu sense por i gaudiu de la nit, que de joventut només n'hi ha una. I abans de marxar, us vull venir a aquesta santa casa i l'esperit de l'Unigresca, que et dona festes i alegries. Així que, fills meus, habemus festus! Uuuuh!